El CAT, que és el Centre Artesà Tradicionarius, neix com a centre cívic en el seu moment. Aquí va començar a fer-se un festival de música d'arrel, música tradicional, que es diu Tradicionarius. Es va començar a fer l'any 88 i la gent que organitzàvem aquest festival demanàvem que no només es fes un festival durant uns dies, demanàvem que Barcelona tingués, i a Gràcia en concret, hi hagués un espai de programació de música folk i de música d'arrel continuada durant tot l'any. I això es va aconseguir fer un acord, un conveni de col·laboració l'any 1993 per dedicar-lo, especialitzar-lo, en aquest cas, en música d'arrel tradicional popular folk. Interessava com a plataforma perquè els grups poguessin ensenyar les seves feines a l'escenari. Però no només això, des de sempre, des del principi, que tot això ho hem combinat amb una feina de tallers d'instruments i de danses també, i de tallers de cant, perquè creiem que tot plegat va junt, això. Nosaltres fem una mica com d'agitació, el primer pas per entrar i perquè la gent conegui aquest tipus de música i aquests instruments també. Nosaltres programem concerts durant tot l'any, però és evident que durant l'hivern, històricament, doncs fem el Tradicionarius, que ja aquest any que ve serà la 28 anys de fer el festival. Tenim un lloc on els grups que fem música d'arrel podem presentar els nostres treballs i que se'n pugui parlar amb una certa normalitat.